Hola! Estic aquí a punt de tocar-vos un temilla d'una de les cantants més importants del segle XXI, que és la Britney Spears. És un tema que és dels seus temes més transcendents, com dir que n'hi ha bastants de transcendents de la Britney Spears, però aquest encara ho és més. Es diu Toxic. Jo faig una versió així acustiquilla, vale? Som-hi. Baby, can you see I'm falling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, but I am falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, get me in. You're dangerous, but I'm loving it. Come down, losing my head, and I'm spinning around and round. Do you hear me now? With the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic and I'm sleeping on the taste of your poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? But I love what you do, don't you know you're toxic? Intoxicate me now, with your loving now, I am ready now. Intoxicate me now, for your loving now, I am ready now. Intoxicate me now. Explico el tamill aquest o què? Sí, home, Primer dir-vos que tenim la celleta aquí, que és molt molona, és de color daurat, especial per la meva guitarra acústica, i està posada aquí a mitja guitarra perquè si no el tema em queda molt greu i sona com una mica més malament del que ja sona, no? Bueno, el tema. Hi ha dues rodes d'acords, principalment, vale? La primera que és per fer la intro, vale? I consisteix en un mi menor, un sol major, un si sèptima i un mi menor, vale? I es fa dues vegades aquesta roda, així marcant el baix. Es fa dues vegades i llavors ja comencem a cantar. Quan comencem a cantar els acords són els mateixos, però el mi l'hem de fer moltes més vegades abans de fer el sol, el si i el mi una altra vegada. Vale? L'hem de fer fins que notem que ja estem a punt per fer el sol. Vale? No abans. El sol ja està allà, ara. Vale? Veieu que és... Vale? Aquesta roda amb mi, sol, si, mi, la fem 3 vegades, vale? O més, si voleu, si us voleu aprendre més estrofes de les que jo us he cantat, encara millor, no? Així encara intoxiqueu més amb la filosofia de la Britney Spears. Val? Doncs aquest el fem 3 vegades. El fem a les estrofes, vale? I el fem en el pont aquell de Too high I can come down, this in my head. Vale? Aquest també és el mateix. Quan canvia? Quan es complica? Apareix el fa. Vale? Ja haureu notat que a mi m'ha començat a sonar pitjor la guitarra, és quan ha aparegut el fa. Val? Llavors, és el següent. Mi, sol, fa sostingut major, fa sostingut. Vale?
mi, sol. Així, un parell de vegades, em sembla que són 4 rodes d'aquestes, vale? Són 4 rodes i llavors ja arribem al final de tot, que és com una sortida, val? Que és la mateixa roda del principi. Entrem igual que sortim, vale? Amb el mi, sol, si, mi, sol, si, mi, i llavors fiqueu la veu que tingueu més guarra de totes i a veure si us camaleu el xati o la xata. I toca-me-la, per suposat.